Aquest cap de setmana, Barcelona agafa el relleu a Londres i és l'escenari d'una de les trobades musicals més esperades, amb grans figures del pop i la música electrònica. Lenny Kravitz és una de les estrelles que actuarà divendres al Hard Rock Rising Barcelona en una jornada en què destaquen Kings of Leon i Vetusta Morla. Però dissabte segueixen els concerts a la platja del Fòrum i al Parc de la Pau amb la tornada de Robbie Williams a la ciutat i el colombià Juanes. Si voleu veure de ben a prop les millors acrobàcies sobre patins en línia, els millors esportistes del món es troben sota l'Arc de Triomf. Se celebra el 7è Trofeu Ciutat de Barcelona de patinatge freestyle i no hi faltaran les piruetes, els salts i les derrapades sobre patins en línia. El gran compositor barroc Johann Sebastian Bach torna a envair la ciutat amb la tercera edició del Festival Barcelona. Enguany, la cita pren una nova dimensió. D'una banda, es converteix en un festival internacional amb intèrprets d'arreu d'Europa. De l'altra, renova el programa, que, a més de concerts, inclou projeccions a la Filmoteca de Catalunya. I si el que voleu és gaudir de la cultura popular, al Poble Sec continuen celebrant la Festa Major amb una agenda plena d'activitats. Durant tot el cap de setmana hi ha concerts a dojo, dinars populars, vermuts i activitats per als més petits. L'estiu segueix ben viu a la ciutat, no dubteu a treure'n profit i gaudiu del cap de setmana.